Saludem-nos de la ciutat esportiva Jorge Martínez d'Espar en el camp de Rubí. En els peus del camp de Rubí estem tocant la gespa per a conèixer profundament el que és l'equip i el que és el club de Rubí de la ciutat. I per això pues, tenim un mestre i si vols tindre una bona entrevista, tens que tindre una bona entrevista. Tinc a Tomàs Pardo, així entre nosaltres. Què tal, Tomàs? Hola, bona esperada. Pues anem a conèixer un poc més el club de rugby del Gira. I tu estàs pràcticament més de mitja vida en ell. Clar, clar. Pues passa que jo vivia en França de jovenet i el rugby el vaig conèixer allí. Hi havia també bons equips de rugby, la cuna del rugby. Clar, entonces jo diguem que la mamà des de la cuna, sí. Allí en França, a un bon nivell, i quan vas decidir vindre a viure ací, a tornar al meu poble, pues, vas vindre ací. Claro, vas donar compte que no existia aquest tipus d'esport ací. Jo vaig començar jugant en el València, quan vaig a plegar ací. Però la meva idea ja era, tard o pront, muntar alguna escola de rugby ací en el meu poble. De fet, alguns ja es començaven a demanar-me-lo i un moment donat me vas tirar a l'aula. O sigui que en l'any 1983 pues, es començarem a muntar una escola de rugby i a partir d'ahí se va llançar i un any o dos després ja era un equip ja de majors, ja jugant a rugby i així ja se va fer el club. O sigui que ja té 35 anys el club. 35 anys i estàs en la mateixa albec, en la mateixa il·lusió que el primer dia. Tu. Bueno, bueno. intentem per lo menos. Jo he parlat i he entrevistat a tantes i tantes persones, però estem ja hasta el gorro. I ve que el Tomàs, jo ple d'energia per a continuar en este club i en este esport que forma part de la teva vida. Clar, clar. Sí, sí. Seria indissociable de la meva vida, vamos, ha fet d'això el meu credo, el més important de la meva vida i al marge de la professió i de la família meva, però que sí que ha estat... Director esportiu, però has fet de tot en el club. Sí, clar, clar. No ha assumit mai el paper de president, per això li he dit antes que no era president, però en realitat ha fet totes les faenes. Tot les faenes, tots els càrrecs. Faenes totes, càrrecs, però aquell que t'ha volgut donar, no? Clar, clar que sí. I ara tant costa de fer un equip, Tomàs, perquè estàs parlant bé que s'han fet fusions. L'important és tindre un equip, i més en la comarca, que sigui competitiu, no? És molt dur, és molt dur, i el Consell, jo no sabia on anava quan vaig començar, i de fet, uns anys després, n'hi ha altres equipos que ha intentat fer equip, per exemple, jo me'n recordo que ací vingueren uns xors que eren de Xàtiva, i es començaren a jugar amb nosaltres, i al cap d'un any o dos se cansaren de vindre i digueren, anem a intentar muntar un club per Xàtiva, i diuen, ojo, que és molt dur, molt dur, i efectivament, no passarem d'un any, dos anys, i així n'han conegut un muntó. No és fàcil, n'hi ha que posar-li moltíssima voluntat per tirar avant, i és complicat. I els que ja estan consolidats, perquè ja portem molts anys, com alrededor nostre, així, doncs tenim el club de Cullera i el club de Tavernes. Tavernes, que és el més antiu dels tres, són els tres clubs que tenim per així. Llavors ja tens que anar a Gandia, en fi, ja són els equips que t'espera així. I això ja estan més consolidats, però a pesar de tot, tens que estar al pie del cañón constantment, el creador del club, en este cas, cada uno en la seva esfera, tant el de Tavernes, que és Paco Cunyat, el que porta tot allí, com en Cullera, que són altres persones, però constantment tenim que estar damunt, no ens el podem deixar de la mà. Teniu bones relacions entre aquests clubs? Molt bones, molt bones. La prova és que decidirem, ja fa 7 o 8 anys, mancomunar l'escola de rugbi, perquè veiem que si es començàvem els xiquets per separat, no podíem ni fer equipos, o fer equipos justet, però equipos que no eren competitius contra els equipos de la capital. En València Capital tenen... No tenen instal·lacions esportives, perquè sols tenen dos pel rugbi, però tenen moltíssims clubs i moltíssims xiquets, i nosaltres no podíem rivalitzar en ells. Entonces, ens donàvem compte fa 7 o 8 anys que ens hem de juntar i intentar fer equips competitius que puguin rivalitzar. Si no s'haveran avorrit els xiquets, al no poder competir al nivell dels altres clubs. Poden passar moltes coses. Uns s'avorriran, altres diran, els millors potser diran,
jo què faig en un equipet que no és competitiu? Acaben anant-se a jugar a la capi. Sí. Entonces t'acaben esquilmant els millors jugadors. Claro, claro. Entonces, I el que es beneficia del vostre treball són els altres. Correcte. I fer-lo en 3-3 es beneficieu, és que ho feu, no? És la idea, és intentar que no se puguen beneficiar des de la capi, que siguin per nosaltres. El que nosaltres estem treballant des de menuts, des de molt xocoteig, que ens beneficiem nosaltres. I això és la idea i està funcionant bé. És mínim, home, i tots treballem en la mateixa direcció, tot pot anar bé. Quan hi ha un altre que planta el que sigui això, entonces ja venen els problemes. Si no, i en guanyo pujar a categoria. Sí, és que a banda de l'escola de Rubí, diguem que podem dividir en dos zones el club, per un costat tot el que és l'escola, de 18 anys per acabar baix, fins a 5 anys, 6 anys, i per l'altre costat estan els sèniors. En sèniors sí que nosaltres farem una fusió, no en tavernes, tavernes va per lliure, farem una fusió en Cullera, fa dues temporades, i en aquestes dues temporades que portem junts, doncs hem quedat campions de la Comunitat Valenciana de tercera regional, les dues voltes. Renunciarem a pujar l'any anterior, perquè no les teníem clar, i ara este any els jugadors ens han demanat, l'hem aconseguit altra volta, som altra volta campions, volem pujar, doncs anem a pujar. La segon vega ja ha dit, ja no podem. Hasta ahí arribem. No sé si és razonable, però al final hi ha que crear, els jugadors tenen la il·lusió, no la podem matar. Tu que has jugat. Clar que és raonable que pugen, no? Bueno, pues sí. Tomàs, home, jo crec que sí, no? Quan uno, el treball de tota la temporada arriba al final en un ascens, jo crec que ha que donar-li l'oportunitat al jugador de competir en superior categoria. Sí. Després es fa el campionat d'Espanya, així de sub-20 de seleccions autonòmiques. És que això ha sigut, la Federació Valenciana és molt, molt activa en esta etapa. I entonces està acaparant, vaig a dir, quasi tots els eventos que munta la Federació Espanyola les demana per València. I es comença a muntar-les, va muntar ja, va fer un macromuntatge en Cullera fa un mes i mig, i ara ens dona al CIRA la possibilitat també de fer un altre tipus d'evento, que en este cas era sub-18, no era sub-18. Sub-18 en la categoria masculina i femenina, per autonomies, però no és el rugby a 15, és una altra modalitat que està també dins del rugby, que se juga a 7, en 7 jugadors per tot el camp, se diu el 7. I aquesta modalitat s'ha fet olímpica per primera volta en Rio de Janeiro, fa 2 anys. Entonces és una modalitat que, com són menys jugadors, doncs és més fàcil de cara als Jocs Olímpics i de cara a muntar equipos també. I és una modalitat que s'eixuga sobretot en estiu, quan s'acaba la temporada de rugby a 15. I és per això que han decidit fer-lo així, en aquest cas, este campionat de 7. I quan t'ho van dir, no vas dir que no vas dir, doncs porta-lo així. Doncs porta-lo així. Així, a la ciutat i a les meves instal·lacions, cap tot. Clar, és faena, però al mateix temps que és faena, és un al·licient i dona a conèixer aquest esport així en el Cira i en tota la comarca. Comarca que hi ha molts aficionats en la comarca. De fet, la majoria... Encara que no aparenta, però n'hi ha. Sí, la majoria dels jugadors nostres, i no dic sols de sèniors, de l'escola, són de tota la comarca, són de tots els pobles, d'Alberic, l'Alcúdia, el Xinet, són de tots els pobles d'alrededor. No són només que del Cira, ni molt menys, abarquem tot. I això és bonic que hi hagi un centre així en la capital de la Ribera Alta, que és el Cira. Sí. Quina és la millor satisfacció que t'ha donat el Rubí, Tomàs? Home, la millor satisfacció és veure que els jugadors que tu has format des que són xiquets, veus tu com han anat creixent, i han anat agarrant el relevo. Així és el millor premi. L'any passat també em donaren el premi en signe d'or d'ací del Cira, el millor deportista, no sé què. Però per mi no és això el millor. Per mi el millor és veure que la gent que jo he anat formant des de xiquet han agarrat el relevo, estan ahir ja a l'escola, com el que aneu a entrevistar després, en Nacho Bertomeu, que és dels millors jugadors que jo he tingut, i el capità també del meu equip en aquella època, i que veus tu com van agarrant el relevo i que estan ahir a preparar-se per això. La satisfacció més gran, i en tinc uns quants, que estan ahir, estan en totes les escales del rugby valencià, un muntó de gent que està col·locat, gent que jo he anat format. I això per a mi és el més bonic. I quina llevaries? Com? I quina llevaries? Eixa és la millor, però és la més roïna. La més roïna?
La més ruïn. Perquè hi ha un antes i un després. És difícil, és difícil de dir. La més ruïn, no m'ha ocorrit. Però sí que... Últimament, a lo millor el passat no me'n recordo tan bé, però últimament sí que és veritat que a voltes certes actituds de pares, a lo millor en l'escola, es comencen a ocorrir un poquet el que també ocorreix en les escoles de futbol i tot això. En tots els llocs. En tots els llocs. Doncs crec que és el més negatiu que estic trobant a voltes en este moment, que està un poquet aplegant. Però jo crec que és prou familiar la gent del Rubi. Sí, sí, sí. Sí, nosaltres... El mateix temps que t'ensenyes aquest esport, que és un esport de contacte, el mateix temps t'ensenyes una filosofia. Tota aquesta filosofia és el respecte. Sí, sí. El respecte absolut, el respecte de cara al contrari. No és un adversari, és un contrari. I estàs contra ell, xues dur, quan tens que xuar contra ell, si tens que pegar un bon placatge li el pegues, però quan s'acaba el partit és a travolta un amic. I l'àrbit, respecte a l'àrbit. Respecte a l'entorn en general, a les instal·lacions, a la gent, així no se veurà mai una pelea, ni uns xeïts, així en uns mals modals. Ens ensenya el primer a ser respectuosos. A convidar a l'altre equip quan s'acaba el partit, el convidem a l'altre equip, el que nosaltres diguem en el Rubi, el tercer temps. Sí. I estem en ells. En fi, que ensenyem una sèrie de valors que tenim que anar ensenyant-los. Valors, educació i formació. Correcte. Correcte. Aquesta seria la paraula exacta, no? Exacte, és aixina, és aixina. I per això dic que, clar, nosaltres podem ensenyar des de la base que són xocotets, els xiquets, els ensenyem ja, aquests valors. Però, lògicament, els pares a voltes que venen, doncs, venen d'un altre món i potser no tenen tan fàcilment aquests valors. Això és un problemita que sempre tenim, però, bueno, que de totes maneres, el que són els xuors i conforme van creixent, tenen aquests valors de respecte. Aquests problemes són xicotets i es poden solucionar. Sí, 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 tenen solució i la tenim, la solució. Entonces, no és tampoc tan grave, no? Però jo el que més content tinc és que jo veig aquests xos que s'han anat formant al llarg dels anys i veus tu que ja tenen, i aquests valors es tenen i els inculquen ja als seus fills. I quan els fills venen a xuar ja no fa falta... I de veure que tu has participat en aquests valors, tu el trobes satisfet i content d'això. Clar que sí. Hem parlat un poc, Tomàs, del principi, del mig del final. Ara, estem ja pràcticament en temps de vacances, però un director esportiu com tu no para perquè té que preparar el nou projecte per la temporada 2018-2019. Clar, clar, ja estem pegant-li voltes a veure com va ser la temporada, tant per un costat en els sèniors, en aquests dos equips sèniors que tenim en conjunt, que n'hi haurà una sèrie de problemes que tenim que, en aquest cas, per exemple, el primer equip nostre que estava jugant en divisió d'honor B i va, diguem que ha acabat, crec que han acabat últim de la competició seua i van a tornar a baixar a primera regional. Entonces n'hi haurà una sèrie de condicionants que n'hi haurà que anar veient. Nosaltres al revés, estàvem en tercera regional, els jugadors ja diuen, havíem tornat a ser campió, mos ha costat, i guanyarem en la final a Vinaròs, un equip a l'altra punta de la comunitat. De Castelló. Sí, i entonces ja volen pujar també, entonces anem a segon regional, entonces això va crear una sèrie de xocotes problemes d'organització que tenim que solventar. Sí, però jo estic segur que vas a solventar-ho. Clar, clar. Estem parlant també que la pròxima temporada és, el projecte és portar un, també fer un equip femení. Sí, molt important. De fet, ja portem ja 3 o 4 temporades en xiquetes que venen jugant, però com són, venen una o dos, no aconseguim mai fer un equip. Entonces, el que fan, que no hi ha ningun problema en el rugby, no sé si en altres deportes de Xina, però és mixto fins als 16 anys. Poden jugar junts. I per tant, nosaltres ja tenim 7 o 8 xiquetes jugant en els distintes equips que tenim de l'escola de rugby, estan jugant en els xics, i això ja van jugant. Però a banda d'això, este any es començaren un grup de xiques que no s'atreviren encara a competir de veritat, però ja se passaren tota la temporada entrenant, i estaven en Cullera. Me consta que també estan en tavernes i van ajuntar-se. I nosaltres en la Xina tenim menys que ells dos, però si tenim 2 o 3 també se van ajuntar. Entonces, al final, entre els 3, anem a fer aquest equip femení. Entre els 3, la pròxima temporada hi haurà equip femení de rugby. Clar, clar. Això és una bona notícia per a totes les femenines. Clar que sí. Bé, Tomàs, i antes d'acabar aquesta entrevista, antes d'acabar
aquesta entrevista teva, doncs jo vull donar-te doncs, les gràcies per haver-nos atès així, que aquest nou projecte del Club de Rugby d'Alzira doncs, arribi al final per bon camí i que això doncs, sigui una família que puguem tornar a parlar de lo que és el rugby. Doncs pues moltes gràcies. A moltes tu. Gràcies. Bueno, pues a mi m'ha passat volant l'entrevista, això és la veritat, parlant en un crac del rugby, m'ha passat volant i hem conegut vostès i nosaltres algo més de lo que és el rugby. El rugby no sol pues, pegar un puntelló al valor, té algo més valors de lo que uno es pensa. Pues anem en uns momentets a parlar en un entrenador de rugby, en les categories bases, en Nacho, i també segur que vos contarà moltíssimes coses perquè ha sigut jugador i alumne de Tomàs. En seguida el tenim així. Continuem des d'ací, des de la ciutat esportiva d'Alzira, de Jorge Martínez d'Espar, concretament en el camp de rugby, coneixent històries del rugby, coneixent el que és la profunditat d'este esport, i ara tenim a Nacho Bertomeu, que ha sigut jugador i que actualment en aquests moments es troba entrenant sub-10, és a dir, en la base de lo que és el rugby d'este club d'Alzira. Què tal, Nacho? Hola, bona esprada.
Quan vas començar tu al rugby? Primer coneixem a Nacho. Vale, jo vaig començar en 11-12 anys, perquè el meu germà major se'n va anar a Irlanda a estudiar. Allí ell va començar a jugar al rugby, va conèixer el rugby allí. Quan va tornar així, volia continuar, li va comentar a mon pare a veure si sabia algú que havia vist, i mon pare coneixia Tomàs i va parlar amb ell i va vindre així. Ell es comença a jugar i jo, com a germà xicotet, doncs vols fer el mateix que el teu germà major. I vaig començar a jugar en l'escola d'ahir. Què ha sigut Tomàs per tu en el món dels rubis? Buah, m'ho havia sigut com un segon pare per a mi, perquè jo vaig començar en això en 11-12 anys i en l'escola, en aquell entonces, després se van fusionar en el CAU, jo vaig continuar jugant en el CIRA junt a gent de València, després vaig continuar, tornarem a fer equip així quan jo tenia 18 anys i ell em va dir a mi de, pues, que, li tire, que col·laborara en ells, que ajudara, després... I doncs ja són molts anys, ens coneixem ja una gran d'anys i vamos, per a mi ha sigut conèixer a ella, a la dona, als xiquets, jo he jugat en el seu fill antes de que se n'anara a França i vamos, és com un familiar més. Vamos. És un home de club, és un home que ensenya i és un home que sempre tens que tindre-lo en un club, no? És un home que com t'hauràs donat compte, da gusto sentir-lo. Sí, sí. Jo m'ha quedat així a voltes, a voltes que entrevisto una persona, sí o no, i t'acabes i no... Però això és un llibre, és el llibre que tinc a les mans. Si parla de rugby, té un entusiasme i és una... Sí, sí, sí. Es coneix, es veu enseguida en la persona. I ell no ho ha dit, però ell se va emportar a la selecció espanyola, l'únic mundial que ha anat. I ell era l'entrenador d'allí i se va anar... una persona molt senzilla i va tornar i va continuar entrenant-nos així en el CIRA, en el poble. I ell estava en la selecció espanyola d'entrenador. I continuàvem nosaltres i com uno més, i parlant com gent de barri i que coneixes de tota la vida, i sin embargo, pues, qualsevol altre que hagués estat ahí, pues, podia ser ficar ahí en que jo soc l'entrenador de la selecció espanyola, cuidado. I no, ell no, ell sempre ha estat amb nosaltres, en l'escola, entrenant l'equip sènior, ajudant la gent base, anant a col·legis i barallant perquè això tirarà pagant. Una honestitat i un treball que no... No ho trobes tots els dies. No és fàcil de trobar, no? No és fàcil. Bueno, anem a l'escola, perquè eres entrenador de l'escola base. Jo he estat vora 25 anys jugant a rugby, i com t'he dit, te ho he dit també, jo estava capità en el seu equip, i després jo vaig tindre nanos, i el treball, vaig tindre que deixar de jugar, perquè ja no me donava el temps per més, i farà uns anys el meu fill volia provar, doncs jo vaig vindre, i la persona que portava l'equip en aquell entonces pues, no podia per circumstàncies i ell em va dir, per què no agarres tu? Si vens en el nano, pues, què més te dona? Home, tu estàs que ve el nano entrenar, però pues, entrenar d'estudi ja està, pues, toca-ho en casa, no? I jo encantat, perquè jo he estat entrenant en sèniors, i en sèniors és molt més fàcil, perquè tu parles en uno, pots discutir en ell, pots tindre diferents opinions, però en els nanos tens que tindre un altre caràcter, i per a mi el més important és que disfruten, i coneixen aquests valors de companyerisme, de que és el teu company, que si jugues contra algú, vale, és el contrari, però al final és un company. I si l'altre equip no ve a jugar, tu no pots jugar. I si l'àrbit no ve a pitar, tu no pots jugar. I necessites a tots per jugar. Llavors, el que tractem és que no tinguin partits tots els caps de setmana, que juguen un o dos al mes com a màxim, i que troben l'encant de vindre a entrenar, d'estar amb els companys, de quan van a jugar en un altre club. Si l'altre club no té prou jugadors, doncs deixem jugadors i no passa res, i ens divertim, que l'important és divertir-nos, passar-ho bé. I llavors, en aquesta categoria que som, jo tinc xiquets que tenen 5 anys i tinc nanos que tenen 9 anys. La diferència és molt gran i tenen que entrenar junts, tenen que jugar junts, tenen que portar-se bé, i és molt més diferent, és molt més complicat que entrenar amb sèniors. I que tinguin l'atenció durant una horeta d'entrenament, que és el que fem, és complicat. I és un altre món per a mi, jo estic descobrint-lo ara i és bonico perquè després els xiquets te traten molt bé, n'hi ha dies que és una baralla total i n'hi ha dies que dius així però redoto tot, però és molt diferent. Tens que fer de pare, de mestre, de llogar botes, de vestir a xiquets, de tot, no? Se l'ha oblidat el casco perquè es tenen que jugar en protecció, se l'ha oblidat el casco, canvieu el casco un en l'altre i bueno, és diferent, tens que moure-los a poblets. Nosaltres, a més, la competició ara en xiquets és molt bonica perquè queden 4 o 5 equips i llavors juguen xicotets partits, doncs mai te portes una pallissa. Igual
uno perds, l'altre empates, l'altre has guanyat de poquet, l'altre perds de... I no no sé, ningun dia se'n van en el carro ple. Entonces, pels xiquets és molt bo. Quan jo jugava a cadets, si jugaves contra un equip molt millor que tu, te clavava 50 punts i t'anaves a casa fet un asco. Sí, sí, sí. Però ara no, ara el tipus de competició és molt diferent i és molt atractiva. Perquè van jugant contra diferents equipos, poquet temps, i n'hi ha vegades que ve equips que ens ha passat esta temporada que no té prou jugadors. Qui vol jugar en l'altre equip? Ah, pues jo també, pues jo també, pues jo també. I se'n van, juguen, acaben rebentats. Però estan jugant en un altre equip que li aporta també aquesta cosa de no, jo en el meu... No, pues tens que aprendre que tens que ajudar els altres equips i que si fa falta, pues fa falta, no passa res. Els valors i formar-los, no és el més important. Sí, després ja, si té que eixir, pues ix. No? Ara en aquestes categories tens que ensenyar-les a passar el valor, a com se juga, les normes un poquet, però sobretot per a mi el més important és que disfruten, que s'ho passen bé i que aprenen aquests valors, de, sobretot per a mi molt important del respecte. Respecte a l'altre equip, als entrenadors, a l'àrbit, a la gent del públic, a cuidar les instal·lacions, i és molt important, molt més que guanyen els partits. Al final, jo quan acabe li dic, se ho he passat bé, heu disfrutat, punto, tornarem a entrenar el dimarts que ve, tornarem a jugar, sí, pues això és suficient, que tinguin aquest al·licient de tornar, i punto, no fa falta més. Però tot això costa molt de fer, no, Nacho? Costa molt de fer, i costa molt el trobar xiquets i captar gent que vulgui provar un esport que a qui li ho dius se creu que és vindre a trencar-te la cara. Sí, sí. I no té res que veure. És, no? És un esport de contacte, efectivament, però com pot ser el bàsquet, com pot ser el handball, com pot ser el waterpolo, i n'hi ha molts esports de contacte. Així és molt espectacular, molt visual, però no té més contacte que altres esports. I és molt divertit. Per a mi, jo m'ho he passat molt bé. I jo he fet molts bons amics i jo m'ho he passat molt bé. Jo, el meu fill està jugant i jo li dic, com que, en què t'ho passes la meitat de bé que jo satisfet. Els amics del rugby, segons el que contava Tomàs, són amics de tota la vida, no? Són amics per tota la vida. Nosaltres ara, entre els veterans, quedem un dia del mes per fer un xicot d'entrenament en els sèniors i després anem a fer quatre cerveses i a contar batalletes i mos ho passem molt bé. I n'hi ha gent que igual fa un any que no l'has vist i és com si feia dues setmanes que no l'has vist i te saludes efusivament i te contes batalletes, com va tot i contar historietes de quan jugaves i quan viatjaves i tot això és molt bonic. El rugby es competeix, però quan s'acaba, qui és el camp que s'acaba de competir, s'acaba tot. Sí, tots amics sempre. A més, nosaltres enguany hem anat a Castelló, hem anat a Gandia, a Dénia, i te trobes gent contra la que jo he jugat i te'n recordes de partits i te contes batalletes i anècdotes i és molt bonic, i al final pues, te contes els problemes, que més o menys en els mateixos clubs de ciutats xicotetes o pobles són els mateixos, i és bonic. I jo m'he trobat en gent en Granada, en altres puestos que dius que jugues a rugby i te contes batalletes, i és com si foren companys. Sí, sí. Al final és un esport minoritari i tots tenim en compte que ens fa falta tot el món per jugar. Que no és agressiu conforme hi ha algú que ho pinta, no? No, ni... El que pinta que el rugby és agressiu és perquè no el coneix. Perquè no el coneix. Nosaltres fan falta tots, des de baixets i flaquets, fins a grans, grossos, alts, baixets... Fa falta tot el món, perquè és un esport d'equip, en el que el fundamental és l'equip, que tens fases de conquista de valor, tens fases dinàmiques i te fa falta tot el món. Nacho, antes de acabar, què diries a aquests xiquets que estaran mirant el programa? Perquè és un programa dedicat a l'esport, a base d'aquest programa que estem fent. Què diries? Que proven. Jo porto 2 anys també anant a col·legis, a fer-se entrenaments en els col·legis, a portar-los al camp, i el 90% dels xiquets que vas a l'escola i els ensenyen el que és un entrenament i el que és un mini partidet o algo de rugby, els agrada. I jo diria als xiquets i als pares que no mos encasillen en que és un esport agressiu, que vinguen i que ho proven. Que ho proven un meset, que vinguen 4 o 5 vegades a entrenar, que vegin un partit de xiquets i com s'ho passen després en un tercer temps, perquè ells també fan tercer temps per convidar l'equip de fora, i que mos coneixen, que mos coneguen un poquet, i segur que la majoria torna. Que si ho coneixen, tornaran. Quasi segur. Si ho proven, repetiran. Segur. Pues ha sigut un plaer, Nacho. Igualment, encantat. I lo important és que es divertisquen els xiquets fent esport.
Això és el fonamental. Això és el més important. A l'hora de competir, ja tindran temps en la vida per a competir, i si canvien d'esport o volen continuar, pues siguin un bon jugador d'èlit en el món del rugby, per què no? Sí, que proven a jugar, que proven a jugar. Nosaltres tenim gent que ha llegat a la selecció espanyola, que està jugant fora, i per què no poden arribar a jugar en un gran nivell, però el més important és que ho disfruten. Que ho disfruten, que s'ho passen bé, que agarren la bitxa d'esport, que és molt important per l'esport i per la vida. És molt important tindre bons costums i jo crec que aquest esport t'ensenya moltes coses que després són molt útils pel treball, per la família, per la vida i per tot. Segur que ho passen bé, perquè ho ha passat en Tomàs, en tu, fenomenal en aquesta entrevista. Ha sigut un plaer, de veres. El plaer ha sigut meu. Però bueno, després ja de conèixer un poc més, i vostès també coneixeran alguna cosa més de lo que és el món del rugby, en Nacho i en Tomàs, nosaltres posem el punt final. El que sí que és adelante, que no serà l'última vegada que parlem en estos dos cracs del rugby. Pues, és tot. Gràcies per la seva atenció i fins una altra.